I ara on anem a un altre lloc, perquè els Estats Units d'Amèrica celebren avui el dia de la seva independència. Una festa que també s'ha viscut a Palma. Una seixantena de persones s'han aplegat a un lloc que no deixa de ser curiós, com a mínim, perquè és l'Hostal Cuba, per gaudir del seu dinar del 4 de juliol. A la mirada no mos ho hem volgut perdre. Menjar típic americà per celebrar el 4 de juliol, el dia de la independència dels Estats Units. Aquesta és la proposta que ens han fet avui a l'Hostal Cuba de Palma, una jornada a la que les barres i les estrelles en són les grans protagonistes. Lo que vamos a hacer es tomar un plato típico americano del día de 4 de julio, estilo barbacoa, hamburguesas, perritos, cerveza. Lo típico de ahí. Siempre nos hemos esforzado un poco en relacionarnos tanto con el mundo mallorquín como con el mundo extranjero, sobre todo más que nada porque nuestros hijos tuvieran la cultura americana, ya que tienen la doble nacionalidad. Había olvidado de todo en la fiesta de 4 de julio, porque normalmente en julio estoy o viajando o trabajando otra cosa de corto plazo, pero la verdad es que con este grupo me he acordado de cómo era. Tres coses defineixen la celebració del 4 de juliol als Estats Units: barbacoa, focs artificials i desfilades. Si bé les dues darreres se'ns han faltat, avui hem pogut gaudir de l'essència de la gastronomia nord-americana, encara que la taca era només una excusa per reunir-se al voltant de la taula. Una manera de no olvidar de nuestra cultura viéndonos y que la familia viera que mantenemos nuestras costumbres y cultura americana. Compartimos Thanksgiving también, Día de Acción de Gracias y otras cosas por el año, eventos culturales. Y es una buena oportunidad para conocer gente también de Estados Unidos y es interesante. Yo creo que cuanto más cultura tienes de todas las partes, más rica como persona terminas siendo. Banderes, discursos i, per descomptat, l'himne dels Estats Units, per celebrar el que diuen és el naixement del seu país. En ese día se declaró en 1776 la independencia de las Islas Británicas. Y siempre se recuerda esa fecha, incluso en canciones populares, y el 4 de julio es como el nacimiento del país. Parlo de esos derechos universales en estos momentos que hauria de tenir qualsevol persona. Ara bé, el que queda molta de feina a garantitzar això per tot. Una celebració a la qual s'ha afegit gent de tots els racons del món a través de l'associació Unió Sense Fronteres. Sencillamente cenas y comidas y bailar todos juntos, todas las nacionalidades, y sin hablar de política o de religión. Todo esto fuera, o sea, amistad sobre todo. Tenguin el passaport que tinguin, el que sembla clar és que tots han triat l'illa per establir la seva residència habitual. Volvería. De momento no. De momento me van las cosas bien aquí, así que no lo he pensado. Hombre, tenemos un paisaje estupendo y una temperatura muy buena y unas playas. ¿Y cómo va a decidir quedarse a Mallorca? Decidí, bueno, entre aquí a California y Mallorca va a guanyar y ya está. Fins i tot algú es troba plenament integrat a la nostra terra. I mos passa molt bé quan fem Halloween, Acció de Gràcia, però el 4 de juliol, com que està per l'estiu, i no, faig moltes les festes locals, Sant Joan, Sant Tomeu. Un heterogeni grup en el qual també trobam simpatitzants amb la cultura estadounidenca.